continuació, és una formació que nasqué l'any 1986, però que malgrat esta data hi ha indicis d'una banda d'almenys 24 membres que en l'any 1886 van actuar en les festes de moros i cristians d'Alcoi, concretament en la Pilar d'Estudiantes Nuevos. La Unió Musical de Montitxelvo no sols s'ha preocupat de l'àmbit fester, sinó que també ha demostrat la seva qualitat musical en nombrosos concerts d'intercanvis musicals. Una agrupació musical de Rolleria de l'any 1739. Dades de l'any 1880 corroboren la formació d'una agrupació musical a Rolleria que era requerida per a commemoracions importants dins de l'àmbit regional. Avui és una de les bandes de més prestigi que acudixen a esta diada. Acumula en el seu haver un gran número de premis en certaments musicals i distincions. Montpeller ve representat per la Societat Unió Artística Musical que precisament aquest any celebra el seu 50 aniversari des de la seva fundació. Estem davant d'una banda de les de més prestigi. Es fundà en 1903, segons consta en la primera bandera, però la societat actual data de 1933. La banda participa des de fa anys en les festes de moros i cristians, entre les que es compta Bocairent.
Quatretonda està representada per 3 bandes de música. En primer lloc, fa la seva aparició l'agrupació musical La Nova, de Quatretonda, que desfila junt a l'Unió Musical La Vella. L'agrupació musical La Nova es formà en maig de 1981 i des d'entonces no deixa d'assistir a totes les festes d'interès nacional.